Hernáiz patrocina este informatiu. Nova residència privada per a la gent gran a Gandia. Nova edició dels Premis Grupo Radio Gandia. L'Ajuntament de Gandia aprovarà per unanimitat en la pròxima sessió plenària una modificació de l'actual Pla General d'Ordenació Urbana per a permetre la instal·lació d'una residència geriàtrica privada en la zona del final del Passeig Germanies, en creuament amb el carrer Partida de Palmers. Es tracta d'un complex que se situarà en una parcel·la de 3.000 metres quadrats i posarà al servei de les persones majors de Gandia fins a 142 places, de les quals 126 seran individuals i 8 dobles. Tot això amb una inversió de la mercantil Vitalia que rondarà els 8 milions d'euros. El projecte es presentava al Consistori Gandia a principis de l'any 2020, però era impossible executar-lo sense uns canvis en la normativa urbanística que regeix esta zona. Ara l'Ajuntament ha fet estos canvis per a possibilitar esta important inversió, que es tracta d'una iniciativa estratègica per a la ciutat que possibilitarà la creació de diversos llocs de treball, com ha indicat el vicealcalde de Gandia, Josep Alandete. Perquè n'hi havia característiques del Pla General que impedien aquesta instal·lació. Van considerar que era una instal·lació estratègica per diverses raons. Una, per la manca de places de residència per a gent gran, pel que suposa de servei en la ciutat de Gandia per a aquest tram d'edat, i també pel que suposa de jaciment d'ocupació important. Entre les modificacions que s'han dut a terme per a encaixar el projecte en la parcel·la proposada, s'ha hagut d'obrir un espai intermedi en la façana, perquè la proposta original era tindre una gran estructura lineal que superava els 40 metres. D'igual forma, s'ha passat de 7 plantes previstes a només 5 altures més la planta baixa, que també s'habilitarà com a espai dedicat a usos sociosanitaris, en lloc de locals comercials, perquè precisament així funcionarà un centre de dia amb capacitat per a 20 persones. També hi havia un impediment pel que fa als baixos, en què en el Pla General eren baixos, havien de ser baixos comercials, i s'ha fet aquest canvi per permetre també els usos assistencials de la residència. El vicealcalde Alandete ha reconegut que després de presentar-se este projecte per a la zona del passeig, altres residències també han mostrat el seu interès per a instal·lar-se en Sancho Llop. A partir d'esta, diríem, línia estratègica de la ciutat, perquè havien, des del govern dels Serpis, havien notat que era una manca, eixa falta de places de residència a Gandia, han vingut, com sabeu, altres ofertes en Sancho Llop, altres promocions que ben prompte, quan es puga fer demanar la llicència, ja estan preparades. El 4 de novembre celebrem la gala de lliurament dels Premis Grupo Radio Gandia, una cita anual que reconeix a persones, entitats, col·lectius o empreses de la nostra comarca que destaquen pel seu treball en diferents àmbits professionals. Categories del premi com Medi Ambient, Cultura, Solidaritat, Trajectòria, Investigació, Esports o Música, entre d'altres, que en uns dies tindran nom propi. Les persones que formen part del jurat ja s'han reunit per anar decidint el nom d'aquelles persones que pujaran a l'escenari del Teatre Serrano per a replegar el seu premi Grupo Radio Gandia. Durant els pròxims dies anirem comunicant eixos noms, que el dia 4 de novembre seran els protagonistes. Un any més, el jurat no ho ha tingut gens fàcil, donades les moltes opcions per a triar. Una llarga llista de noms d'alta qualitat que són dignes de rebre un dels premis del nostre grup mediàtic. Premis Grupo Radio Gandia, una cita anual que tornarà a reunir el 4 de novembre al teixit social, cultural i empresarial, entre altres, de la nostra comarca. Amb el recent inici del curs és moment de triar les activitats extraescolars dels xiquets i una bona ocasió per conèixer totes les propostes les tenen este cap de setmana a Fira Mercat Gandia. El recinte municipal obri este divendres i dissabte les portes per mostrar l'oferta d'extraescolars de 12 empreses o clubs, on els assistents podran conèixer millor totes les activitats que organitzen. Fira Mercat Extraescolars torna després de l'èxit de l'edició del mes de juny passat, on es van presentar les activitats que les famílies podien triar per a l'estiu.
Una fira pensada perquè els pares puguen acudir amb els seus fills i així poder triar entre tota l'oferta, on a més els xiquets tindran l'oportunitat de conèixer de prop els tallers que s'impartiran, on destaquen els de robòtica, electrònica, pintura o impressió en 3D. Fira Mercat estarà oberta de 11 a 14 hores i per la vesprada de 10 a 20 a 30 hores. Les activitats extraescolars ja des de fa uns anys cap a 6 tenen un lloc molt important, no?, per al desenvolupament dels xiquets, i són bones per a aquests xiquets que s'agrada relacionar-se amb altres xiquets, però també són bones per als xiquets que són tímids, no? És emmarquen dins d'un context de socialització diferent a lo que és la família i l'institució escolar. Per cert, que la regidora també ha fet balanç de Fira Mercat Outlet que se celebrava fa uns dies. Una cita per la que van passar prop de 3.700 persones, que van donar una puntuació de 9,7, mentre que els expositors van otorgar una nota de 9,8. L'actual església de Sant Roc de Gandia serà elevada a la categoria de santuari diocesà a partir del 18 d'octubre. I és que este dia el cardenal arquebisbe de València, Antonio Cañizares, emetrà el decret que marcarà que la capella del Beatet serà tractada com a santuari, amb el que es converteix en el primer temple de tota Espanya sobre el Beatet, que comptarà en esta categoria religiosa. Com ha explicat el rector de l'església de Sant Roc, Heribelton Alves, en la última missa del Beatet, celebrada la setmana passada. Amb molta il·lusió les comunic que el senyor cardenal arquebisbe de València va a concedir una gran gràcia a tots els devots del beat Andrés i Bernon. Va a emeter un decret d'elevació de nostra capella a la categoria de santuari diocesà a partir del dia 18 d'octubre. Visca el Beatet! La Fira i Festes de Gandia més llarga de la història ja arranca este dijous i ho fa amb activitats prèvies d'una festa que servirà per tancar-la i jubilar en honor a Sant Francesc de Borja. Teatre de carrer, música en directe, fira d'atraccions, tradicions, cultura i moltes més coses són les protagonistes d'este any, on la fira ja recupera la normalitat després de la pandèmia i serà com l'hem conegut sempre. Per descomptat, no hi faltarà el tio de la porra i les seues bandes, però el gran atractiu estarà també en els espectacles pirotècnics. Serà pel culminar aquest any jubilar i per a la cloenda de la Fira i Festes quan puguem gaudir d'una de les cites més espectaculars que s'han vist a Gandia. Serà el dia del patró el dilluns 3 d'octubre a les 21:30 hores, quan la plaça Major siga l'escenari d'un castell de focs artificials en format piromusical a càrrec de la pirotècnia Ricassa. I tots els detalls d'este acte ens els ha explicat al nostre espai l'entrevista el responsable de la programació de la Fira i Festes, Juanjo Payà. I si habitualment ja tenim un castell de tancament de la fira, pues, que era gran i està molt bé, enguany hem volgut buscar un que sigui especial. Entonces, el format de castell serà un piro digital musical que dispararem en la mateixa plaça Major, que està pensat per tindre molts efectes, per ser un cas espectacular en molts efectes pirodigitals, comente, i que serà un tancament molt, molt digne per a este any jubilar. I també enguany, en la concentració de les bandes del Tio de la Porra, podrem veure per primera vegada una bandeta infantil que se sumarà a la festa una vegada que aquest popular personatge hagi passat pels col·legis. Juanjo Payà ha explicat que a tots es fa especial il·lusió poder participar en un acte tan entranyable com és la concentració del migdia a la plaça Major, que dona inici als dies grans de la Fira i Festes. Enguany tindrem una xicoteta bandeta infantil que apareixerà a l'acte de la una i que creiem que és un poc entranyable, i també em fa molta il·lusió que els xiquets i les xiquetes puguin participar del Tio de la Porra. El que han fet ha sigut una miqueta ajudar-los i acabar-los de que tinguin un vestuari, que tinguin uns tamborets i que puguin participar, pues, ja com una banda. Jo crec que això els farà molta il·lusió i a nosaltres també. Una cita molt sol·licitada i que cada any creix quant a nombre de sol·licituds perquè és molta gent la que es vol sumar a esta festa. La banda d'estudiants ha rebut 200 peticions per a 84 places, mentre que el Departament de Política Festiva busca solucions per al futur per poder augmentar la presència de participants en este acte, donat l'interès que hi ha a formar part de la banda sènior.
Anem amb una notícia que refereix a la que fins fa poc era vicepresidenta del Consell, Mònica Oltra. Com saben, ahir mateix Oltra compareixia com a imputada durant 7 hores davant el jutge, on negava haver ordenat l'expedient que desacreditava la víctima dels abusos del seu exmarit. Doncs bé, el portaveu de Compromís Més Gandia Unida, Josep Alandete, s'ha posicionat a favor d'Oltra. El nacionalista es mostra confiat que la justícia es pronuncie pronte sobre este tema i que Mònica Oltra puga liderar el projecte d'esta formació política de cara a les pròximes eleccions autonòmiques. Confiem que ben pronte puga, siga evidentment absolta o apartada del juí, perquè estem convençuts que no té cap participació, com ja s'ha demostrat de múltiples maneres. I esperem que la justícia siga justa i siga ràpida també. Per què? Perquè Mònica Oltra es mereix ser candidata a les Corts Valencianes en la pròxima convocatòria. L'Ajuntament de la Font d'en Carròs ampliarà en 21 vivendes més el parc públic municipal gràcies a la inversió d'1,2 milions d'euros de la Generalitat Valenciana. Un acord que és el resultat d'una reunió entre l'alcalde Pablo Puig i el vicepresident del Consell i conseller d'Habitatge, Héctor Illueca, qui visitava esta setmana la localitat. Amb aquest procés de compra, a més, les dues parts donen solució a unes famílies que havien de ser desnonades per la Sareb d'estos pisos. Des de la Conselleria d'Habitatge han donat resposta immediata a les famílies afectades, en qui també s'ha reunit el conseller Héctor Illueca per tranquil·litzar-los després de paralitzar-se el desnonament a principi d'este mes de setembre. El vicepresident s'ha mostrat satisfet per resoldre un problema vital per a aquestes famílies que ja no es veuran obligades a abandonar els habitatges. De la mateixa manera, Héctor Illueca ha destacat que esta reunió serveix per acostar-se a la realitat dels municipis, per conèixer de primera mà els problemes de la ciutadania i aportar així una solució. El Primbeni Units pel Bàsquet Gandia disputava este cap de setmana la tercera jornada de la Lliga Valenciana, aconseguint la tercera victòria consecutiva, això sí, esta vegada molt més treballada que en els partits anteriors. El primer quart, front al Club Bàsquet Alginet, acabava amb la victòria local per 21-9, on, per cert, el exjugador de l'Units pel Bàsquet Gandia, Alan Clayhan, acabava lesionat als 9 minuts de joc. Ja el segon quart també acabava amb victòria de l'Alginet per 35-30 i el tercer quart aconseguia el conjunt dirigit per Alejandro Mesa empatar l'encontre a 49. Ja en l'últim període, un bon quart dels jugadors de Mesa, on es van posar el mono de treball, aconseguien fer la victòria en realitat amb un 57-66 al marcador per donar-li la tercera victòria consecutiva i el passe directe a la semifinal del Preinveni Units pel Bàsquet Gandia en la Lliga Valenciana. El proper partit serà este dijous a les 8:30 de la vesprada front al Club Bàsquet Villarreal en el pabelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Pues bastante sufrida, es lo que, como dije en las declaraciones al final del partido, creo que nos hicieron trabajar mucho, fue un partido bastante raro, bastante duro desde el principio. Ellos cogieron ventajas en el descanso al principio del tercer cuarto, pero luego cuando nos rehicimos y empezamos a jugar un poco a nuestro ritmo y teniendo las cosas un poco más claras y con menos ansiedad, fueron saliendo y pudimos llevarnos la victoria. Jota Hernáiz ha patrocinat este informatiu.